Bon dia, sóc Maia Creus. Fa molts anys que conec a la Fina, som molt amigues. En els darrers anys m'he concentrat en l'estudi del seu arxiu textual, un conjunt impressionant de textos i llibretes manuscrites dipositats al Museu d'Art de Sabadell i també a la Fundació Arts de Sabadell. L'edició d'aquesta escriptura ha donat lloc als 4 volums presentats sota el títol Fina Miralles, paraules fèrtils, 1972-2017. L'afirmació de Fina Miralles, soc totes les que he sigut, que ha donat lloc a aquesta gran exposició al MACBA, ens la podem prendre com una invitació. Una invitació a no separar la seva obra de la seva escriptura, a no compartimentar la seva experiència creativa segons èpoques ni llenguatges. De fet, amb la declaració «Soc totes les que he sigut», Fina Miralles assumeix totes les capes i etapes de la seva vida, de la seva personalitat, del seu pensament i de la seva acció. «Soc totes les que he sigut» defineix el cicle de vida i obra de Fina Miralles com un tot, un mapa de relacions on tot es relaciona amb tot, la vida material i la vida espiritual, el pensament racional i la intel·ligència intuïtiva, el temps de la història i el temps del mite, el fer de la vida de cada dia i el fer de la vida en l'art. Precisament, tot aquest entramat d'experiències i vivències estan recollides en els 4 volums Fina Miralles, paraules fèrtils, 1972-2017. 45 anys d'escriptura íntima, quaderns de vida que acompanyen la seva obra des dels inicis. 800 pàgines d'escriptura que avui ens ofereixen l'oportunitat de seguir pas a pas el seu itinerari de metamorfosis espiritual, emocional i creativa. La lectura d'aquestes pàgines ens ofereix l'oportunitat d'apropar-nos a la seva obra deixant-nos guiar per la seva veu. També ens permetrà comprendre el significat polític que hi ha darrere de la seva opció de vida, com a dona, com a artista i com a persona humana. Fa anys que Fina Miralles ha deixat de formar part del món de l'art tal com s'entén avui. A finals dels anys 80, lluny de l'exaltació del creador modern que triomfa dins de la institució de l'art, Miralles escull el camí invers. Iniciar un viatge cap endins i cap enrere vers temps remots, cultures antigues i veritats mil·lenàries. I aquest itinerari li ha obert les portes del pensament màgic, de l'emoció i el sentiment. I per damunt de tot, Miralles s'ha unit a la gran intel·ligència del cor i les lleis eternes de l'amor, que no és amor a les coses concretes, sinó amor a la natura, amor al sagrat i etern corrent de la vida. He triat dues obres que ens parlen de l'inici i el final d'aquest itinerari. Dona arbre, de 1973, i El retorn, de 2012. Dona arbre pertany a un dels cicles d'accions més conegudes de l'artista, fins ara estudiades bàsicament des de les perspectives de les pràctiques conceptuals. Però avui, que tenim a l'abast tota l'escriptura de Fina Miralles al voltant de l'arbre i el seu univers simbòlic i simbòlic, podem veure aquesta imatge amb uns ulls nous. Plantada a terra connectada amb el paisatge que l'envolta, el cos de Fina Miralles encarna literalment una de les imatges simbòliques més potents de la seva escriptura. Els druides, escriu Miralles, són arbres que parlen. Els homes, arbres que caminen. En la tradició cultural del pensament mític, l'arbre fa visible el cicle sagrat de la vida en tots els seus estadis de renovació. Com escriu la Fina, de la llavor a la llavor, de la terra al cel, de l'obscuritat a la llum.
Des de 1984, aquesta visió de l'arbre com a símbol sagrat de la vida còsmica es manifesta en una extensa obra realitzada després del seu viatge a Sud-amèrica. Un viatge viscut com una experiència iniciàtica que toca fons quan travessa les aigües del llac Titicaca i abraça un arbre imponent, un ombú gegant. Experiència límit, sense escriure, sense dibuixar, sense pintar, Fina Miralles esdevé realment arbre, aigua, terra, pedra, ocell, muntanya, cel. A partir d'ara, la imatge de l'arbre és, per Fina Miralles, l'eix d'unió profunda amb la naturalesa. La imatge de l'arbre condensa el sentit sagrat del cosmos. És símbol de transcendència i guia de comportament. Fina Miralles transfereix a la pràctica de l'art aquesta visió espiritual i simbòlica de l'arbre en un text escrit l'any 2008 titulat Simbologia de l'arbre i de la persona a través de la pràctica artística. De la mateixa manera que l'arbre és la unió de tres naturaleses o tres mons, el món subterrani, el món terrenal i el món celest, el procés de la pràctica artística posa en relació tres esferes de sentit. La primera, les arrels culturals ancestrals, és a dir, l'origen, la unió amb la vida, el sentit màgic, mitològic i simbòlic. La segona, el tronc i les branques, que és la saviesa de la vida, la força, la fortalesa, la dissolució de l'ego, la transmutació profunda de la persona i la unió amb el cosmos. La tercera esfera, les fulles, les flors i la llavor, que és unió i pertinença, emanació del sagrat, l'espiritualitat, les obres, la generositat. Si apliquem la simbologia de l'arbre a l'itinerari vital i creatiu de Fina Miralles, veurem la coherència i la veritat profunda que sustenta la seva opció de vida i la seva manera d'entendre la pràctica de l'art. En una conversa recent, Fina Miralles va resumir amb tres pensaments tot el seu cicle de vida i obra. El meu cos és l'expressió de l'alliberament del sofriment. La meva vida és l'acompliment d'un designi. El meu esperit és la unió amb l'infant pur. Aquest resum de vida i obra és l'alè que palpita en l'obra El retorn. Fina Miralles, nua, despullada del seu ego i lliure de dolor, és la imatge d'unió de l'ésser i els tres mons de l'arbre dins seu. Mare terra, mare aigua, mare llavor. El retorn a l'origen, escriu Miralles, és el retorn a la font primera de vida. En mi viuen eternament la mare aigua, la mare arbre, la mare flor, la mare fruit, la mare aire, la mare vent, la mare riu, la mare llac, la mare llum, la mare vida. Al costat del desplegament simbòlic i espiritual de l'arbre, el sentiment de pertinença és, per Fina Miralles, una via de coneixement, una opció política, un nòdul central de significacions. Serrallonga, la casa i el tros de terra rebuts en herència de la mare, que era de l'àvia i abans de la besàvia, és una casa de mares, una casa bressol. Aquell trosset de terra, escriu Miralles, m'ha sigut donat per lliurar-m'hi, per retrobar-me. M'ha obert les portes profundes de l'ànima humana. M'ha permès fondre'm amb la vida i ser amb ella. Durant anys, Serrallonga és, per Miralles,
el lloc des d'on mirar i comprendre, un lloc des d'on veure l'invisible en el món visible. Els meus orígens són la terra, escriu Fina Miralles. Millor dit, el cultiu de la terra, la cultura del cereal. Vinc de l'inici de l'agricultura, del món antic, de la pedra, del neolític, quan l'ésser humà va establir el lligam íntim i màgic de relació amb la naturalesa. No oblidem què som ni d'on venim. Nosaltres som la unió vital amb la vida i tot el que és viu. A Serrallonga, Miralles aprèn a donar context a les seves obres tot posant en relació tres formes de temporalitat: el temps de la història, el temps biogràfic i el temps de la creació. Els volums 1 i 2 de les Paraules fèrtils apleguen els textos que parlen d'aquestes tres temporalitats i experiències i de quina manera configuren i s'integren en la vida i la seva obra. A finals dels anys 80, l'obra de Fina Miralles s'ha desprès del temps de la història per viure en el present de la vivència, l'emoció, el sentiment i en l'eternitat del temps interior. A partir d'ara, el sentit de pertinença es desprèn dels límits de la matèria i es dissol en el moviment infinit de l'aigua. Aquestes paraules escrites l'any 1989 expressen aquest nou vincle còsmic. La dona, la font, el riu, el mar, l'oceà, l'ànima blava. Moviment etern, arrel profunda, immensitat del temps. I de les profunditats marines i de les formes de l'aigua arriben en l'obra de Fina Miralles les sirenes, les dones d'aigua, les mediadores, les profeteses. Primer bany de la sirena, de l'any 1989, és una obra emblemàtica d'aquest moment. En aquests anys, l'escriptura de Fina Miralles també es transforma. Ella parla d'una escriptura inspirada que li arriba de molt lluny. Una escriptura que recull els sabers de tota la humanitat. Una escriptura sense ego que viatja des dels confins del temps. Fina Miralles ja és la nena que té el cor com els peixos quan escriu aquestes paraules. L'aigua és la nostra primera mare, el primer amor. De la llum al reflex. Vull ser rierol, font, llacuna, ondulació marina. Si t'emmiralles en l'aigua, veuràs més enllà de la teva pròpia imatge, on coneixement, inconscient i vivència van units. I dins teu trobaràs la font incansable de la vida i de l'amor. El primer amor és la mare, l'últim amor a la vida. El gir espiritual en l'obra de Fina Miralles no vol dir que s'hagi allunyat de la realitat material, social i política del nostre temps. Tot el contrari. Per ella és una opció de vida d'alta repercussió política, atès que implica una forma de vida assentada en la renúncia, l'austeritat, la vida interior i l'acceptació plena i conscient de l'herència que transporta el seu ésser dona.